Benvinguts i benvingudes a aquesta presentació així en petit comitè, però estem molt contents d'estar aquí. Fa una setmana no sabíem si podríem estar aquí, llavors per nosaltres és un plaer tornar-vos a presentar la segona edició d'aquest Basur. Teníem preparats uns vídeos, però s'ha llevat mandrós avui el projector i no vol treballar, així que després us els passem, així com els vídeos de presentació de les companyies que no han pogut assistir també us ho passarem. Bueno, un poco la presentación que teníamos, se presentaban todos, pero bueno, después ya les va a llegar por mail, así que no hay problema. Y bueno, así que otro año más con el CAT Basur, estamos súper contentos porque nos han vuelto a apoyar. Y bueno, ya para los que no lo saben, el CAT Basur significa Cataluña, Buenos Aires y Sudamérica, que bueno, tiene varias fases. Una es el concurso, que son 4 compañías que van a concurso, y después está la parte de exhibición, que este año no la vamos a poder hacer por el COVID. Teníamos una obra que iba a venir de allá, un unipersonal, y bueno, esperamos que el año que viene nos dejen que pueda venir porque estaba increíble. Entonces lo que hicimos fue que en el concurso las compañías tengan la posibilidad de hacer 4 funciones en vez de hacer 2. Y van a estar más tiempo, o sea, con lo cual vamos a tener más tiempo para verlos, más posibilidades. Y después tienen una parte que es la de lecturas dramatizadas y actividades, que este año tampoco lo vamos a hacer. Así que, pero bueno, yo les tengo que explicar en qué consiste realmente el CAT Basur. Tiene más cosas, ¿no? Pero bueno, este año solo vamos a tener a las compañías. Y tiene 2 premios, o sea, un premio es viajar a Buenos Aires y hacer una residencia en Moscú Teatro. Y bueno, y están programados ahí un par de semanas. Eso ya lo vamos a arreglar con ellos en ese momento, el ganador. Y después, por otro lado, está el premio del público, que tienen la posibilidad de estar programados aquí en la sala nuestra en la próxima temporada, la 21-22. Sí, hacer un pequeño inciso, sí. Que también este año se suma a la sala de exhibición en Buenos Aires, Banfield Teatro Ensemble, y además de recibir esta residencia artística teatral en Buenos Aires, hay la opción de estar programadas tanto en la sala Moscú Teatro como en Banfield. Está guay. ¿Digo? Sí. Torno al català. I per què un festival? Perquè creiem que vam considerar l'any passat que era una bona manera de celebrar els 5 anys de vida de la sala, i què millor que el reflex d'un festival que uneix Buenos Aires i Catalunya i promociona les obres de creació catalana i les exporta més enllà de les nostres fronteres. Llavors, amb Moscú Teatro, que va ser la primera sala que es va unir a aquest festival, la idea era retroalimentar-nos i alhora retroalimentar les companyies que participen al festival a través de xerrades, a través de sinergies, de trobades, no? I una miqueta aquesta és la filosofia de CAT Basur, d'unir aquestes 2 latituds i promocionar sobretot el teatre independent fet aquí a casa nostra. Per què unipersonals? Perquè és una mica el segell de la sala i volem posar en valor aquest gènere teatral que últimament, arrel d'altres aparicions d'altres gèneres que s'han fet una miqueta més coneguts, com l'stand-up o similars, el monòleg ha quedat com en una part allà menyspreada o menystinguda. I creiem que les obres unipersonals no són tan sols un monòleg, sinó que és posar en valor tota la creació teatral amb una persona que està donant-ho tot, allà jugant a la corda fluixa perquè no tens un altre company que et pugui ajudar, i ens identifica molt amb la nostra sala. De fet, la nostra sala va néixer amb una obra unipersonal que es diu Blanca Desvelada i que de sobre és coneguda, i una miqueta ha estat el camí que hem volgut anar seguint: teatre unipersonal, teatre d'autor, teatre independent,
llatinoamericà, català, i una mica el festival resumeix tot això. Sí, bueno, ya expliqué lo de la mecánica de los premios y todo. Sí, bueno, només un inciso en eso. Era el premi del públic. És una votació que realitzarà el públic cada cop que vegi una funció, i aquesta puntuació es farà una mitja i se sumarà amb la quantitat de gent que ha vingut d'espectadors. Aquesta suma és la que donarà el vot, bueno, el premi a l'obra guanyadora. Para estar programada aquí, así que esperemos Sí. que voten los que vengan. Bueno, después tenemos también a las compañías hoy acá. Les presentamos perquè teníem un vídeo de Lisandro que ens parlava des d'Argentina presentant aquesta col·laboració, però no pot ser. Llavors presentamos a les companyies, que aquest any tenim un cartell de lujo i crec que el jurat ho tindrà molt difícil. Tenemos a Pablo Ley, ¿sí? Que nos puede contar un poquito de la obra y demás. Ja? ¿Así? Vamos. Vamos, sí, o Sí, una sí. cera. Vale, pues Sí, res, sí. el que presentem nosaltres és l'esfondrament de la Casa Asher, una versió força lliure del conte de Poe. A mi que em sento super representat amb això dels unipersonals perquè m'agrada molt, és a dir, per raons gairebé últimament em dedico a fer de professor sobretot i no tinc temps de fer grans coses. Per tant, quan no puc més de no fer teatre, intento fer un unipersonal i així van sorgir doncs, les últimes 3 o 4 peces que he fet. I bàsicament és un treball en el qual evidentment hi ha una actriu. O sigui, el punt de vista potser més original de tota la peça és que en comptes, o sigui, el conte d'Edgar Allan Poe l'explica un senyor que ha anat a la casa d'Osher, ha viscut la història i ha sortit fugint espaordit. I en aquest cas el que fem és explicar la història no des del punt de vista del senyor aquest que ve, sinó de la noia que el conte és només una ombra, és a dir, d'alguna manera és la mirada de la Madeleine. I a part d'això, és a dir, sí, és unipersonal, però té una cosa que és molt important, que és una música sense la qual la història no funcionaria, que és la Javier Gamazo, l'actriu és la Núria Bonet, i realment és un unipersonal, però són dos, és a dir, la música i ella, perquè sense la música realment no funcionaria. I res, que estic encantat d'estar aquí i que m'encantarà si guanyem, que és molt difícil. És a dir, jo el que estic supercontent és que perdre en aquestes circumstàncies no és cap de mèrit. Però bueno, hemos competido, perquè si no els conec a tots, però és que estan molt bé. Si algun que conec pensa, bueno, pues vamos a competir con lo mejor que sepamos hacer, perquè realment està el cartell superxulo. I ja està. Una de les altres obres... Bueno, moltes gràcies per estar aquí. Una de les altres obres que està i que també teníem un vídeo preparat que ens presentava és Ana y Serafín, inquilinos de la periferia, que és de la factoria Los Sánchez i la nave va, i està interpretada per Rafa Sánchez i amb la direcció i dramatúrgia de David Martínez Sánchez. Aquesta obra, perdoneu, faig un incís, l'esfondrament de la casa Usher estarà del 2 al 5 de desembre i Ana y Serafín estarà passat el pont, del 9 al 12 de desembre. Tots són en horari de les 8 de la nit, per al tema de toque de queda i estar a casa tranquils. I segueixo. Ana y Serafín, inquilinos de la periferia, ens parla de tantes i tantes persones que van arribar de les Espanyes als anys 60 i que es van instal·lar aquí a la nostra ciutat i es van veure obligats a viure en aquesta perifèria i lluitant per sortir endavant. I una miqueta és el que ens explica des d'això. I en acabat us passarem el vídeo també perquè tingueu la presentació del David, que és el dramaturg, i ens anem amb la següent obra. Sí, El rey del gurugú. En la compañía Nave va, bueno, tenemos aquí al dramaturgo, a Ferran. Si nos querés contar un poquito y... Sí. Para que no lo... De fet, aquí en David fa doblete, perquè en David és l'actor d'aquest monòleg. Exacte.
del Rei del Gurugú, que de fet ara que estan parlant de les obres unipersonals i els monòlegs, doncs a mi és un format en el que sento molt a gust. Com a dramaturg i com a director, doncs amb els monòlegs en tinc uns quants, i el que us presentem avui, avui no, ara aquí, però quins dies estarà aquest? Estarà del 13 al 16. Del 13 al 16. No ho tenia clar. Vale. Doncs El Rei del Gurugú és una obra que parla sobre la realitat dels migrants subsaharians que viuen a la muntanya del Gurugú, molt a prop de Melilla, i que estan esperant el seu moment doncs, per poder saltar la tanca de Melilla i entrar a Europa. No? Clar, el primer dilema que se'm va plantejar quan vaig decidir parlar sobre aquest tema va ser com m'acosto jo a una realitat que no té res a veure amb mi, ni amb la meva experiència humana, ni amb la meva experiència personal. Com puc, des de quin punt de vista? Aleshores, quan vaig començar a documentar-me sobre tot això, vaig llegir un article que explicava que tenien gossos, que els campaments de la muntanya del Gurugú tenien gossos perquè de tant en tant, de fet molt sovint, la policia marroquina puja, els hi crema els campaments i si poden els hostien, tal qual. Llavors, els migrants tenien gossos perquè els advertissin de quan la policia marroquina pujava de sorpresa en els campaments. I vaig pensar, què passaria si agafés el punt de vista d'un gos? És a dir, confondre la meva mirada amb la del gos, en el sentit de que el gos té una mirada, doncs, diguéssim, desconcertada, vol entendre què és el que passa, vol entendre què és el que volen, què és el que desitgen els migrants que estan allà, per què volen passar a Europa, i des d'aquesta mirada jo intento acostar-me a aquella realitat. No? I una miqueta, és com una faula en realitat, perquè el gos parla, i d'alguna manera, doncs, la necessitat de ser acollit, de ser reconegut, de ser visibilitzat que té el gos enmig dels migrants no deixa de ser representativa del que desitgen ells mateixos. No? Aquest acolliment, aquest reconeixement i aquesta visibilització i sobretot el reconeixement dels drets naturals que tenen com a persones a poder anar a on els doni la gana i on consideren que tenen un futur. No? I des d'aquesta metàfora doncs, vaig construir l'obra. Ja fa com 5 anys que està estrenada, la vam estrenar el 2015 al Teatre Ateneu de Celrà, ja té una mica de recorregut. Està traduïda fins i tot a l'Itàlia, se n'ha fet una lectura dramatitzada a Itàlia, i és una obra de teatre immersiu, en el que el públic, realment quan entra, ja té un rol. O sigui, donem unes bosses a les persones, els fem un speech abans d'entrar a dins de la sala i els expliquem que segueixin les instruccions que els dirà el gos, perquè el gos tracta el públic com si fos una nova fornada de migrants que acaben d'arribar a la muntanya del Gurugú i ell els explica com funciona el Gurugú. I l'obra comença des d'aquest punt. L'intèrpret d'això és? David Martínez. I la darrera peça que participa Gràcies. 200.000 mujeres, de la companyia Càndida, interpretada per Ana Tamayo i amb la direcció d'Àngela Palacios i dramatúrgia d'Ana Tamayo i Àngela Palacios. Aquesta és una peça que ens parla de la caça de bruixes del segle XVI i XVII i ens l'enfoca a través de 3 dones i segons la companyia també volen fer palès que moltes de les coses que succeïen fa 4 o 5 segles enrere segueixen vigents actualment sobre les dones, sobretot. I és també un cant una mica al feminisme i a reivindicar certes actituds que encara segueixen vigents. Sí. També teníem un vídeo, que també us el passarem, de presentant-lo. I per acabar i començar les preguntes, si voleu, també ens agradaria dir que nosaltres, aquest tipus de teatre que fem, sempre busquem que sigui un teatre punyent, incisiu, que ajudi a remoure consciències o a despertar aquest pensament crític, i creiem que les 4 obres que participen tenen aquest punt i que van molt d'acord amb la línia de la sala i del teatre de proximitat que fem, i no teatre de proximitat per quilòmetre zero, sinó també, però teatre de proximitat realment per la proximitat del públic i l'actor.
i com deia el Ferran, la seva peça és un clar exemple de que ja la gent entra i està en contacte, però també ho és l'esfondrament de la casa Usher, que té un format diferent, i jo crec que totes tenen aquest punt i totes s'engloben dins de la nostra manera de fer teatre, que per això encaixen. Sí, vivir de cerca grandes experiencias, es como, para nosotros esto es lo más importante, ¿no? Que la gente lo pueda vivir de cerca, porque creo que es lo que nos representa como la Babadook. Y bueno, y las 4 están geniales y tienen este punto, ¿no? De proximidad, que este año va a ser un poco menos, pero va a ser proximidad igualmente, porque el espacio sigue siendo el que es, pero bueno, intentaremos, las obras muchas se van a adaptar un poco a las circunstancias, o sea, tenían otro tipo de formato y todos dijeron que sí iban a adaptar a bueno, que no, hay cosas que no las vamos a poder hacer, pero bueno, entonces lo bueno es que nos adaptamos a todo, ¿no? I nos reinventamos. Lo que sea, nos reinventamos todo el tiempo, es un poco así. També comentar que el dia de l'estrena de l'obra hi haurà un col·loqui de construcció de les obres. Intentarem, a la mesura del possible, poder-ne fer més, però també estem limitats per al toque de queda. Però sobretot el primer dia, el dia de l'estrena, ens semblava interessant que es pogués portar. És una de les úniques activitats que mantindrem, perquè en aquesta sala ens agrada molt fer postfunció. Els que ja la conegueu sabeu que quan s'acaba la funció, a l'altre cantó d'aquestes cortines normalment ens ajuntem, compartim, parlem. Ara no es pot fer, doncs ho farem aquí, en format... Sí, para que puedan preguntar, para que puedan saber cómo fue la experiencia de hacer una obra unipersonal, que puedan preguntar lo que necesiten, ¿no? Es como algo que está bueno el feedback. Sí. Y para los actores y para el que lo ve también, porque a veces te quedan dudas y no... Pero bueno, seguir compartiendo cómo hacemos el teatro, ¿no? Un poco. I ja per finalitzar, que ens descuidàvem una cosa, no tenir el vídeo que ens va xivar, és presentar el jurat, sí, que és una part molt important d'aquest festival. Sí. Y aquí están hay 3 nada más. Tenim una representació que és el Jordi Bordas, de la Comana, l'Alejandra Martínez... Cascón. Ay, Martínez o Jiménez, perdón. Jiménez Cascón, de Blanca de Velada, que antes la mencioné. El Fernando Soya, de Emplatea, y lo completan a Carme Canet. Carme Canet, de ICAT. Y Nicolás Claro, de Espectáculos Bajos. Ahora sí, creo que ahora ya. Sí, estamos todos. Si quieren decir algo también pueden, que están contentos de estar dentro del festival, qué opinan. Es un reto. Es un reto. Sí. ¿Cómo hacéis las obras, la selección? ¿Os llegan o las vais a escoger vosotros? No, hicimos una convocatoria y a partir de las obras que nos iban llegando fuimos eligiendo. Fue difícil, la verdad que había muchas cosas interesantes y también decidir por video es más difícil. A mí me hubiera gustado muchas obras, podía verla, pero este año me vuelvo a repetir, ya lo sé, ha sido un año especial, seguimos con el video, con lo cual ha sido difícil esa parte, ¿no? Pero después es como que todas tienen algo en común, un poco lo que explicó Ángel antes, y yo buscaba que haya paridad también, ¿no? Que hayan 2 mujeres y 2 hombres. Eso también me gusta, seguir manteniéndolo, porque en eso se me hizo difícil en un momento, ¿no? Decía, bueno, ¿qué? 3 mujeres o 2 hombres, es como, ¿cómo lo hacemos? Y bueno, la calidad está en las 4, o sea, había mucha calidad, era difícil elegir, ¿no? Y también me gustaba el hecho de que haya, eché de menos un poco más teatro catalán, o sea, más teatro en catalán, porque nos enviaron muchas cosas en castellano este año, y después también eché de menos un poco las dramaturgias catalanas de mujeres, o sea, así que proclamo en esta rueda de prensa que las mujeres se pongan a escribir más y nos envíen cosas nuevas, porque también creo que hay un montón de cosas interesantes y bueno, es mi deber decirlo y que podamos también mostrar lo que sabemos hacer, ¿no? Y mantener eso. Sí, i un poc també ens vam guiar
en seguir una mica la línia de la sala, de no... de que el festival és un pretext o és un apèndix del que és la sala i del que és la seva programació. I llavors tampoc buscàvem coses molt diferents o molt... perquè sí que ens interessa mantenir aquesta línia i que tot vagi amb el que és l'elevador, amb el context. Sí, sí. Guai. ¿Tienen alguna pregunta? I aquesta manera de triar, de votar el vot del públic, diríem, això de sumar-hi el nombre d'espectadors, és nou aquest any? No, l'any passat ja ho fèiem així. Hi ha molta diferència o no? Canvia, perquè més que res per evitar el fet de l'amiguisme, d'intentar portar a molta gent que et puntuï amb la millor nota i llavors només et limita allò. I de canvi d'aquesta manera juguen altres factors, com és... O tens molts amics, o si no canvien els factors, no? No. Vull dir que si tens molts amics, el puntuaran molt alt i a sobre en tindràs molt. Clar, el que passa que també s'ha de mantenir, no sempre és... I respecte a l'any passat, quantes vegades fèieu la funció? Dues. Aquest és un canvi que hem afegit perquè el fet de que no pogués viatjar l'obra argentina ho hem estat intentant fins a l'últim moment, però entre que nosaltres estàvem tancats i les coses no s'acabaven d'arreglar a Argentina, ella no ha pogut viatjar. Llavors, el que vam decidir per no deixar un festival de 8 funcions només, vam decidir, i ho vam comentar amb les companyies, si estaven disposats a fer 2 funcions més i així ocupem tot el que seria el timing del festival, de l'1 al 21. Que per cert el 21 farem també així una petita trobada, la Cloenda, i on es dirà el premi del guanyador. I el fet del 50% de l'aforament, això no... Bueno, al final... Clar, influeix, tot influeix. En principi, si tot va com diuen, només li tocarà a ells els hi tocarà el 50%. Després del pont se suposa que passem al 70%, se suposa, si tot va segons diuen. Però bueno, hi ha les parts de compensació d'aforament que hi ha de subvencions, intentarem que tothom estigui més o menys equilibrat. Sí que influirà, hem de veure com plantegem. Però clar, estem a l'expectativa del que succeeix. Ara et diuen que sí, que probablement el 9 es pot, però clar, d'aquí uns dies potser ja no. No sé, anirem veient. Sí, potser s'ha de reformular o s'ha de repensar aquesta manera de votar. Aquesta és la que havíem plantejat i així la volíem presentar. Però clar, estem una mica, ja et deia, fa una setmana no sabíem si podríem fer el festival. I tot això ha suposat també anar a contratemps, no? El tema de cartelleria, l'imprimim, no l'imprimim, moltes coses, no? I en aquesta última setmana s'ha accelerat i bueno, això, crec que estem en èpoques que tot pot passar i que també s'entén que es vagi actuant amb... Sí. Nunca tan sobre la marcha, Esto... Hasta último momento, ya sobre la marcha, sí, total. Bueno, dir-vos que les entrades ja estan a la venda també, que es poden comprar a través de la nostra web o de les plataformes o canals com Teatre Barcelona, el Club 3C, Taquilla Ramblas i Improrrogable. Sí. No me olvido de nada. ¿Tienen alguna pregunta, alguna cosa? Nos apañaremos de ayudarte. Sí. Serem amics. Segur. Estic negociant ja. Bueno, yo dar las gracias, que es un regalo, la verdad, y más ahora, ¿no? Que cuando ves teatro es como, no te puedes creer que estés ahí. Y nada, así que gracias, que igual, tengo muchas ganas. Y además aquí me siento en casa, bueno, es un regalo, así que gracias. Pues nada, nosotros creo que está todo dicho. Sí. Cualquier Cualquier duda cosa, aquí estamos, les vamos a mandar los videos, que están re Taranento, buenos. también, algo que le podéis contar. Y nada, muchísimas gracias por venir y por participar de Cat Basur.
Sí, sí, a todos. Merci. A todos, a todos. Vamos. Vamos a dar ahora un pequeño regalo.